Hola, amb la lletra B hem triat l'ofici de barber. L'altre dia parlàvem dels agutzils, doncs ara parlarem dels barbers, que són persones molt conegudes sempre en els pobles, no? Els nens, els joves, els avis sempre havien passat i passen per la barberia, no? Avui en dia hi ha les perruqueries també que fan el mateix servei, no? Però abans els homes anaven a afaitar-se la barba cal barber i les dones anaven a la perruqueria, no? Molts barbers havien tingut sempre, doncs, una dedicació intensa però no exclusiva. Diguem així que al barber mai faltaven els clients, sempre hi havia feina, però ells doncs es dedicaven amb hores de tarda o caps de setmana perquè també doncs anaven a fer altres feines a la fàbrica o on fos, no? Eren activitats que complementaven. Un barber molt antic que tenim documentat a Cabrera es deia Melcior Ribosa i era, us parlo del segle XIX, o sigui, d'aquest ja no hi ha records a Cabrera per part de ningú. Aquest era anomenat el barber del rei i hi ha una anècdota que ens explica en Ramon Pla molt, molt, molt curiosa, no? Perquè el fet de que un rei vingués a Cabrera a tallar-se, a afaitar-se, no? Això doncs, és una cosa increïble, no? Llavors, parlem del segle XIX i això va passar a la casa de Can Puig, una masia de Santa Helena d'Agell, que en aquell moment era propietat de Joaquim Valentí. I aquesta persona doncs, era una persona important, era diputat fins i tot a les Corts Espanyoles i va tenir doncs, un bon dia en el rei Alfons XII a casa seva amb motiu d'una visita d'amistat i cortesia. El rei va venir d'incògnit i va tenir necessitat d'afaitar-se. Vam anar a buscar el barber de Cabrera, això és el que diu l'anècdota no? I el record, i li van dir que havia d'afaitar un senyor. El barber doncs, era en Melcior Ribosa, que a més a més era teixidor, i doncs va anar a fer la feina en aquesta masia i l'acomiadant d'una manera molt, molt afectuosa, no? Alguns dies després, el senyor de la casa va informar i va dir al barber que el senyor qui havia afaitat era realment Alfons XII, rei d'Espanya, cosa que el va deixar absolutament atordit i meravellat per l'honor que suposava per ell i pel poble de Cabrera, no? Bé, anècdotes a part, un barber d'una mica més tard, de l'any 1893, va ser Cayetano Carbonell, però realment del que primer tenim notícies més senceres, ja ens n'anem als anys 30 i tenim l'Esteve Rovira i Rovira, que fou un barber i, a més, activista cultural durant aquests anys, doncs, quan ell tenia cap uns 30 anys i bé, en tot cas, s'assembla que el seu pare, en Francesc Rovira, també hagués estat barber, però d'aquest Esteve Rovira en tenim més informació. L'Albert Calls ens en va parlar, amb un homenatge que se li va fer, i en tot cas ja em salto una mica la lectura d'un document de l'Albert que ens explica detalls d'aquest barber, no? Malauradament, aquest barber va viure la guerra de ple i va haver de fugir a França, com tantes altres persones, no? I bé, doncs en principi, d'abans de la Guerra Civil tenim aquests. També hi havia Cal Menut, que estava situat al carrer Anselm Clavé i les persones més grans ho poden recordar, no? Aquí, al davant a la font de la plaça, al costat del ferrer i de la fonda, a l'hostal, hi havia el conegut Menut Tano, que era en Carbonell, Feia de barber, com també ho havia fet ja el seu pare, Més endavant, el fill del Menut, en Joan Carbonell, Penya, ja va anar a fer una barberia més tard a ja la va traspassar, diguem, el Juan Collado, que va posar la seva a Mataró, aquest en Carbonell. Uns anys més tard, doncs, aquesta barberia de Mataró la va passar el seu fill, que és un... Bueno, això ho saltem perquè ja correspon a Mataró. En tot cas, les dues barberies de Cabrera, la que us he comentat del Rovira, al carrer Masriera, i la dels Carbonell, de Cal Menut, al carrer Anselm Clavé, són les dues més antigues que es recorden a Cabrera. Altres cognoms associats a barberia local són un tal Reixac, que segons l'Emili Cerdà li deien el Barberet, i en Francesc Ramon i en Ramon Llibre. Anem a parlar una mica d'aquests. Els Cerdà realment són tota una nissaga de barbers de Cabrera. L'Emili Cerdà està en actiu encara, oi? I ens explica en detall d'on li ve aquesta professió i més coses, no? Perquè el seu pare, l'Anton Cerdà i Roca, ja era fill de barber i va començar d'aprenent a la barberia de Premià de Dalt, que portava l'avi Cerdà amb dos oncles més. Llavors expliquem una mica aquí tota la història aquesta de l'Anton, que va conèixer en Joan Vilalta a la presó de Mataró, i després a inicis dels 40 va venir a posar la barberia a la plaça del poble de Cabrera. En aquells anys, abans de casar-se, anava i venia de Premià de Dalt en bicicleta i la barberia de la plaça la portava amb un soci. Evidentment no era fàcil començar de barber a Cabrera, perquè ja hem dit que hi havia Cal Menut, el barber de tota la vida, entre cometes, oi? Al davant de la font. Però l'Anton Cerdà es va espavilar
i va anar guanyant la seva clientela. Poc temps després de posar-se a la plaça, l'Anton va poder tenir un espai a Can Reixac, sobre la fusteria. El Reixac eren plantaraires i l'Anton festejava la filla, amb qui es va casar. I més tard va parar casa i local definitiu al carrer Marriera, on us recordeu, tenia una habitació petita del primer pis, que encara, doncs, ja us dic que molts recorden, està just a sobre de l'actual barberia. Després va posar-se baix, al peu del carrer, al costat del magatzem que hi havia i que es va reformar l'any 1974. L'Emili Sardà va començar d'aprenent amb el seu pare Cabrera quan corria l'any 61, aleshores tenia uns 12 anys, imagineu, i que encara anava a l'escola de l'Ajuntament. Va passar un parell o tres estius treballant a la barberia de Premià, de mar amb un oncle i un cosí seu, fins que va deixar els estudis i s'hi va posar amb el seu pare Cabrera ja cap a l'any 64. Amb dos, el pare i el fill, treballaven a la fàbrica de Premià i a la barberia del carrer Mariara i anaven combinant una mica doncs, la feina de la fàbrica amb la barberia. Un parell d'anècdotes molt ràpides que ens va dir l'Emili que em van fer molta gràcia i que hem recollit, no? Ell recorda haver tallat el cabell del seu avi Reixac unes quantes vegades. Atenció que l'avi Reixac, estem parlant de l'avi Reixac que va viure fins 103 anys, que és l'home més gran que recordem de Cabrera, no? Doncs aquest era el seu avi i li havia tallat el cabell, no? La segona anècdota és que molts diumenges al matí, mentre doncs, l'Emili treballava a la barberia, oïa la cridòria de la pista de bàsquet, la pista de bàsquet vella, que en diem, no? On hi estaven jugant partit molts dels seus amics de l'equip de Cabrera. El cap de setmana era per... Ell treballava a la barberia per arrodonir el sou, treballant els dissabtes de les 8:30 fins a la matinada i els diumenges fins al migdia. Llavors, ell tenia ganes de jugar a bàsquet, però li tocava tallar cabells, no? Com es veu, per tant, en el carrer aquest cèntric de Marriera, darrere la fàbrica Ordeig, probablement ha estat el carrer que més barbers i més barbes i cabells d'home i dona s'han tallat al nostre poble, no? En Joan Vilalta, que hi va començar... El cronista, en Joan Vilalta Reixac, que hi va començar a viure l'any 21, ens deia que des que sóc al carrer mai m'he hagut de desplaçar per tal que em tallessin el cabell. Clar, tenia el barber allà del parent al costat de casa, no? Mentre ens parlava dels Esteve Rovira, Francesc Rovira, Francisco Ramon i, per suposat, del seu cosí, l'Anton Sardà. Doncs realment tenim doncs, tota una sèrie de barbers que podem recollir. Vull dir que ja en Vilalta ja ens comentava doncs, aquests antics, doncs, repeteixo, Esteve Rovira, Francesc Francisco Ramon i el seu cosí, l'Anton Sardà. Fins i tot recordava que el seu amic Ramon Llibre havia fet de barber a casa seva i que hi havia una perruqueria doncs, d'entre els veïns, no? Una perruquera. Sens dubte ens referim a la Rosa Trias, que era perruquera i que exercia aquesta professió en aquest any 1934, però ja en parlem a l'apartat de perruqueria. I us deixo, us deixo, ja veia que hem parlat una mica dels barbers, gairebé 8 minuts, doncs a veure si teniu paciència per escoltar-ho. Fins aviat.